Com et quedaries si et dic que la Unió Europea està construint la seva pròpia xarxa de defensa? El passat mes de juny, la Unió Europea i el Canadà van arribar al seu primer acord bilateral de seguretat i defensa al marge de l'OTAN. Però aquest no és el primer acord que celebra la Unió Europea, i és que des del passat mes de maig del 2024 han anat construint una xarxa bilateral d'acords de seguretat i defensa amb tercers països amb valors similars com Moldàvia, Noruega, el Japó, Corea del Sud, Macedònia del Nord, Albània, el Regne Unit i, finalment, el Canadà. I tots aquests acords tenen 3 punts en comú. Suport d'Ucraïna com a àrea clau per la cooperació per enfortir la ciberseguretat i contrarrestar amenaces híbrides com la desinformació i la interferència estrangera, sobretot present a l'Europa de l'Est, on Putin intenta desestabilitzar els veïns de la Unió i els propis estats de la Unió, i la construcció de capacitats per enfortir la seguretat nacional dels socis, incloent la cooperació en la lluita contra el terrorisme. Aquest últim punt és clau, i és que inclou la participació i l'accés a finançament europeu de projectes comuns de defensa, com el Pla de Rearmament i Preparació 2030. Així, la Unió Europea pot assegurar més independència dels Estats Units de Trump, que ja no està tan compromès amb la seguretat a Europa, i construir una nova Pax Europea, una pau a Europa feta a Europa. La meva opinió, la Unió Europea no serà capaç de deslligar-se del tot dels Estats Units mentre no tingui un exèrcit europeu que li doni més influència i més importància dins de la OTAN. Però a més necessita una nova cooperació institucionalitzada com és la OTAN però en versió europea, com proposa Andrius Kubilius, una comunitat europea de defensa que sigui capaç de preparar Europa per al dia que els Estats Units l'abandoni. Una comunitat que no estigui servida dels interessos de Trump i sigui capaç de coordinar la cooperació i els interessos dels diversos estats membres. Per tant, sí, aquesta xarxa d'acords bilaterals de Unió Europea a un tercer país és un avenç. Però no és l'avenç suficient, no és l'avenç que necessitem. Hem d'anar més enllà. I tu què en penses? Amb respecte, deixa la teva opinió als comentaris i no oblidis seguir-me per no perdre més contingut com aquest.